És dilluns a la tarda i ens hem desplaçat fins al Centre Cultural avui per assistir, com cada festa major, a l'obra de teatre de Festa Major de Terrassa. I com sempre, pràcticament, perquè és molt estrany, l'any que no el trobem, doncs hi ha vingut el Joan Pena. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda i molt bona festa major. És gairebé ja un clàssic, no?, Sí. comptar amb tu aquí a la Festa Major de Terrassa, sempre amb una obra, doncs, amb una obra teva. Bé, a mi, per mi és una il·lusió molt gran, i a més, un agraïment molt gran. Fa molt de temps que vinc aquí a Terrassa. Terrassa és una mica com a casa meva. Aquest escenari, aquest públic, aquesta gent, aquest teatre, és una mica casa meva. M'hi sento tan bé, i si puc venir a la Festa Major, és extraordinari. Val a dir que intentarem passar-nos-ho molt bé. La Festa Major ens ho hem de passar bé. Val a dir també que posarem tota la carn a la graella i que gairebé us asseguraria que disfrutarem molt. Creus que hi ha algú que no ha passat pel Centre Cultural i t'ha vist amb una obra de teatre? I és més, l'estranya pareja, ja és complicat, eh, trobar algú que no l'hagi vista. Sí, perquè durant 6 anys, la van fer durant 6 anys, van venir aquí diverses vegades. És una comèdia, un clàssic. Aquesta vegada la faig amb l'Antonio Dechen, que és un actor extraordinari, extraordinari. La gent quedarà sorpresa de lo bé que fa i de lo bé que ens ho passem a dalt d'escena. I segurament, potser hi haurà algú que no m'hagi vist, però jo vaig per Catalunya i tothom coneix de l'estranya pareja pels anys que fa més de 50 anys que estic als escenaris, a la televisió, i és molt d'agrair aquesta fidelitat de la gent, de la meva gent, del meu poble, del meu país, de la meva nació, que tinguin aquesta delicadesa, aquesta cortesia cap a mi. I amb les entrades exhaurides una vegada més, això també doncs, és una mostra, no?, de que la gent encara doncs, està pel teatre i està pels nostres actors, i sobretot un actor tan emblemàtic com tu. No, no, jo ho dic a casa, vaig dir a casa, nois, la meva dona, les entrades són exaurides, i els de casa diuen, no sé què hi deuen veure amb tu, no ho entenc, perquè jo a la meva dona li dic que vols anar al teatre, i ella em diu, qui surt? Jo dic en Joan Pena. Diu, no cal, ja el tinc vist. En aquest cas, aquí sí que cal. Com es fa per mantenir-se doncs, tants anys amb aquest nivell i fent comèdia, que és una cosa tan difícil? Sí, jo de vegades també m'ho pregunto, però si sabéssiu la il·lusió que hi poso en aquesta funció d'avui, perquè el teatre no són molts anys de fer teatre, és una funció cada dia fas una funció. La il·lusió que poses en aquesta funció, la il·lusió que jo posaré perquè la gent no se senti decebuda i que s'ho passi bé, és potser una mica el secret de que l'any que ve, si vinc, pensin, aquell noi ho fa bé i s'hi esforça, si no ho fa bé, almenys s'hi esforça molt, val la pena que l'anem a veure. M'he entregat molt a la gent. Per mi és... Em sabria molt de greu que la gent se n'anés sense estar contenta. I aquest desig que sempre tens de fer aquella funció d'avui, avui que la farem a Terrassa, avui. Demà no sé, ja veurem què passa. Però avui sí, avui jo vull quedar bé. I abans comentava si l'any que ve hi tornes. A mi m'ha dit un ocellet que és molt possible que tornem a veure doncs, aquest escenari a la propera temporada al Centre Cultural. Ja t'ho ha dit l'ocellet, això? Jo, la meva vida és el teatre i sobretot és la meva gent, el meu públic. Estar-me molt de temps sense veure'ls em sabria molt de greu. Jo de vegades, al final dels espectacles, ho dic, el dia que jo no pugui venir o que vosaltres no vingueu a veure'm, aquell dia serà molt trist per mi. I això procuraré que trigui molt, molt de temps a passar. Doncs amb quina obra et podrem veure? És que no sé si ho puc dir. Ostres, he tingut aquí una informació que no sabem si podem desvetllar. Bueno, probablement serà un Molière. Un Molière que és el que em toca fer. Els grans còmics universals, com el Molière, em tocava fer-ne un. I segurament serà l'Avar, que és un personatge que em va molt bé perquè jo sóc català i molts cèntims no tenim. I val més que els guardem. O sigui que la comèdia pot anar bé. Pot anar bé, sobretot en els temps que estem, eh? Sí. Hem de guardar-se, cèntims, els hem de guardar. Qui no estalvia després quan busca no troba. Aquí. I és clar, això posat en comèdia i per un Molière, que és un clàssic universal i que, ho he de dir, em fa moltíssima il·lusió fer-lo. El que passa és que és una persona molt garrepa, molt garrepa. I com ho faré jo per quedar garrepa i simpàtic? Dic, com ho faré per quedar avar i simpàtic? Aquest serà una mica el repte que tinc, no? Jo vull quedar com l'avar, però vull que la gent
sortir contenta i satisfeta i amb un somriure. Ja veurem com ens ho arreglem. Una bar, però amb la signatura particular d'en Joan Pera. Sí, el Joan Pera que és a bar. El meu pare, una vegada vam anar de viatge a Gènova i es va enfonsar al barco. I el meu pare i jo vam quedar sobre d'una barca d'aquestes de salvavides. I mira si era tacany el meu pare, que estàvem a l'aigua i va venir un helicòpter de la Creu Roja i es va posar a cridar, no, no, que no vinguin, que ja hem donat, nosaltres ja hem donat. Doncs molt bé, Joan, moltíssimes gràcies per atendre'ns. De res, home, encantat de ser aquí, encantat de tornar-nos a veure i que aquesta major sigui bona com les altres, una mica més bona i una mica menys que l'any que ve. Exacte, doncs des d'aquí doncs, llancem aquest missatge, ja ho sabeu, La Estranya Pareja, si no l'heu vista, aquesta festa major de Terrassa us convida doncs, a tenir aquesta oportunitat, segur que n'hi ha més, no serà l'última, oi? No, no serà l'última. Els que ja l'heu vist i els que no l'heu vist és igual. La funció d'avui serà extraordinària i única. Efectivament, i també us convidem doncs, a veure aquest bar doncs, en la propera temporada. Pero
Yes.